La Lulu vol que respectin la seva vida privada. Em dic Marwan Bobiausant i faré el paper de pare. Em dic Paula Rodríguez i faré el paper de Lulu. Em dic Marta Pujol i faré el paper de la mare. Em dic Gemma Mateos i faré el paper de la Vanessa. Soc jo, la famosa Lulu, sí. Va ser un plaer actuar un dia d'hivern. Hola, Trasó, has passat un... Quin pentinat més maco. Gràcies. Els 10 minuts. De 1213 a 1276, regnat d'en Jaume I. Hola, ja soc aquí. Esteu estudiant l'edat mitjana? M'encanta aquesta època. Creus que puc treballar tranquil·la? Ui, marxo. Fins després. Et deixo treballar. 10 minuts després. I el meu raspall? On l'has ficat? Però de què vas? Deixa'm en pau, surt de la meva habitació. De què vas tu? Abans torna'm el meu raspall. Nena, a dinar. Vull un pastell a la meva porta. Però Lulu, vivim tots plegats. No es tancarem pas cadascú al nostre cap, em sembla. N'estic tip, en aquesta vida, en aquesta casa ningú no respecta la meva vida privada. És tan interessant? Vanessa! Sento haver-te interromput, no volia molestar-te. Jo tampoc. La pròxima vegada trucaré abans d'entrar.